Bueno, per... Des del 2005 es penja la bandera a aquest balcó. Això vol dir que fa, compteu, quants anys? 13 anys. I 2 anys que l'han penjat a l'Ajuntament. Pues som-hi, eh? I aplaudim. Vinga, 1, 2, 3. I tot i que la bandera és molt bonica i la seguirem penjant, tenim que anar canviant de colors ja, la de transsexual i altres coses. Ja anirem parlant, que tenim temps. Molt bé, ja i està. Feina. Això no hem de retirar, però està una mica de moda. S'han d'actualitzar com tots el món. Vinga, gràcies. Hola, bona tarda. Gràcies a totes i tots per estar aquí. Primer que tot, vull dir que trobo a faltar una persona que veiem cada any, que quan acabàvem nosaltres estar aquí, un homenatge. A més vam anar al mateix col·legi, en diferents èpoques, al col·legi en Quarca, que és el Jordi Boronat, el Jordi. Bueno, dit això, tenim aquí la bandera de Sant Martí, la bandera gay, el del Maní penjat, i ja he dit que tocaria renovar-la, no ara, però en temps, que està molt bé, no té per què abandonar-la del tot, però hi ha altres banderes que representen i que hem tingut oblidades i que tenen un pes important, que és com la bandera de la transsexualitat, que porta uns altres colors. A més, com tots sabeu, i si no ho sabeu, us ho dic jo ara, el dia 18 de juny, l'Organització Mundial de la Salut va treure en malaltia la transsexualitat, però la va ficar com un desordre d'identitat, de gènere, i realment no és un desordre, és una diversitat, vull dir que s'ha de seguir lluitant. Aquest any, a través de la llei contra l'homofòbia, bueno, que s'ha aprovat el 2014, entre l'any passat i aquest, s'ha desplegat el que és el CIA, que aquí té un altre nom perquè, per motius de que hi havia el servei integral per motiu de les dones o de migrants, no sé si ja ho dic bé, té un altre nom, una miqueta llarg, PACS, una miqueta... Però bueno, a la revista sobre això, perquè això és obligatori al principi per als municipis de més de, per llei, de més de 25.000 habitants, per recursos i, econòmics i per recursos també de personal. El que també llavors es fa pel que les arribi a les poblacions petites, ja que no la població gran, a través dels consells comarcals. O sigui, els consells comarcals també tenen un SAI. Aquí al Consell Comarcal hi ha també un SAI, però com m'he deixat el bolso per aquí, tenia la targeta per dir l'adreça i això, però de totes maneres a la revista, en una pàgina, hi ha tot una mica, entre altres moltes coses interessants, hi ha una pàgina que explica tot això de la persona, de l'atenció a la persona per diferència d'identitat o d'orientació sexual. Una cosa, si aquí algú no l'agafa o se li olvida d'algú, el casal de les dones n'hi ha, i el casal d'Espartaferro, que és a la Seu on ha estat d'Osó, també n'hi ha a baix de la taverna. Són gratuïtes, vull dir, el casal no cal que ho digui, però vosaltres podeu anar a la taverna d'Espartaferro i no cal, si no voleu, fer cap consumició i agafar la revista i marxar. No hi ha cap problema. Va. També està quasi acabat, està acabat ja, un pla de diagnosis que s'ha fet aquí a Reus, que s'ha fet a través d'una empresa professional, que no pot ser d'una altra manera. El que passa que la persona, ara no recordo el cognom, però el nom sí, Nagore, està malalta i no ha pogut venir a presentar-lo. I llavors bueno, ho farem en un futur pròxim, quan tinguem una data dient i ella estigui bé. I ara, aquest any l'acte consistirà en llegir el manifest. Aquest any el llegirà la... no l'estic veient.
Ui. És que està malament que parli del meu jo personal, però fer-se, acabo de vindre de vacances i dos dies treballant, matinant, i vaig desorientat. No, la nena Bolaños, que porta dos o d'abans que jo, i que també ha sigut presidenta, ha sigut l'única dona presidenta que han tingut a dos o. Esperem que en tinguem més. I després hi ha diversos, per acabar l'acte, hi ha diversos poemes referents a temes LGTBI que diferents persones que hi ha aquí sentades us llegiran. No sé si són 4, 5 o 6, no he tingut temps de mirar-m'ho. Pues, Elena Bolaños, quan vulguis pujar. Hola, bona tarda. Gràcies per ser-hi tots. Gràcies per ser-hi tots. Ara sí. Sóc ja quin era. Vale, aquest any m'ha tocat a mi llegir el manifest que ha escrit el senyor Jordi Molner amb la col·laboració de tots nosaltres. Demà, 28 de juny, serà el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI. Bé, jo diria alliberament. Bueno. I celebrem aquest dia en record del 28 de juny de 1969, quan, per primer cop, les persones transsexuals i homosexuals van dir prou a la discriminació a la que havien estat sotmeses durant segles. Avui, 49 anys després d'aquella jornada, aplaudim que, finalment, el passat 18 de juny, ja ho ha dit el Miquel, l'Organització Mundial de la Salut va excloure la transsexualitat de la seva llista de malalties mentals. De la mateixa manera que l'any 1990 va deixar de considerar la mateixa OMS l'homosexualitat com una malaltia. Tot i així, aquesta celebració no és completa, doncs la mateixa OMS, tot i que ja no la considera una malaltia mental, qualifica la transsexualitat com un desordre de la identitat de gènere. No sé per què, sempre confonen desordre i diversitat o diversitat i desordre, no ho acaben de tenir gaire clar. Hem de ser proactius en la lluita contra la transfòbia i l'homofòbia, una lluita que cal dur a tots els àmbits, en especial allà on es manifesta de manera més virulenta, com passa, per exemple, en el món de l'esport. En ple segle XXI, és una vergonya que el masclisme més ranci segueixi sent el pa de cada dia en molts clubs i competicions esportives, que de manera sistemàtica discriminen les dones i ridiculitzen les persones gais, lesbianes i transsexuals, en unes mostres de suposada virilitat que l'únic que fa és retratar un masclisme ultramuntà i retrògrad que cal erradicar de socarrel. A la nostra societat hi ha moltes persones LGTB i al món de l'esport hi ha la mateixa proporció de gais, lesbianes i transsexuals, encara que molts directius de clubs i entrenadors esportius s'entestin en negar-ho i amagar-ho. Seguim vivint en un món binarista que encara resisteix a acceptar la diversitat de gèneres i orientacions sexuals i és incapaç d'entendre com una riquesa allò que se surt de la norma patriarcal i unificadora. Des del col·lectiu H2O, aspirem a un món més lliure i igualitari i creiem que la lluita contra la transfòbia i l'homofòbia no pot ser patrimoni del col·lectiu LGTBI, sinó de tota la societat en el seu conjunt. Per això fem una crida per a que, entre totes, canviem aquesta societat binarista i heterocentrada per una altra que visqui la diversitat de gèneres i d'orientacions com una riquesa i no com una anomalia. I animem en especial a totes les persones esportistes a que siguin proactives en la lluita dels drets LGTBI i s'animin a fer el pas de denunciar qualsevol cas d'homofòbia o transfòbia del seu entorn més proper. Els que lluiten per una societat més justa ens hi trobaran sempre al costat.
Bueno, ara passem a la lectura de poemes. Si us sembla bé, tots els i totes les que tingueu que llegir el poema, pugeu a la vegada. També us demano que igual després del poema hi ha algun parlament o vol parlar algú o algú, que no marxeu sobretot, perquè hi ha també la foto voluntària d'aquí dalt. Prenc nota, qui no es queda. Bueno, ja es aniran presentant una a l'altra. Tu comences, Benjamín? Bueno, cada dia es presentarà i dirà el poema que llegeix, d'acord? Vinga. Jo aprofito per fer una menció als meus companys de la Casa Rull, que són els millors cambrers de la història. Un fort aplaudiment per ells. Bona tarda, em dic Elisabet i us llegiré un poema de l'Abel Olid. He comprat síndria avui. Un quart de síndria com una boca, com una escletxa, i he enfonsat la cara, els llavis, les dents. M'he enfonsat tota i li he deixat el roig baixar-me pels braços i pel coll, pels pits i per la panxa. Era un roig fresc que m'ha despertat el sexe, obert avui, ofert al món. He comprat síndria i l'he devorada com una salvatge, sense coberts ni miraments. Després, pel carrer, vestida de persona respectable, a sota les calces hi duia un roig encès, de síndria fresca, que no ha vist ningú, però s'ensumava. Al fons dels ulls, un desig aspre. A mi m'ha tocat un de la companya Sílvia Bel, que ha estat amb nosaltres en diverses ocasions. Espera. Que me lo cargao. Ara estem. Possessius, el teu do sostingut, el meu re bemoll. Tocàvem la mateixa tecla, però no llegíem el mateix. Els teus petons, els meus petons. Ballàvem la mateixa dansa, però no buscàvem el mateix. Després, un adéu únic. El teu hivern, el meu hivern. La teva casa, la meva casa. Hola, em dic Cristina i us llegiré un poema de Ramón Bonacci. Mi corazón bombea como el tuyo y el amor lo sentimos de igual modo. ¿No tenemos acaso el mismo orgullo o luchamos también codo con codo? ¿Por qué entonces me miras diferente o rechazas mi vida de antemano? Ni soy blanco ni soy negro, soy humano y no soy un error o un accidente. Y pregunto, ¿a qué tanta indiferencia si en el fondo los dos somos iguales? No me ataques con más indiferencia que, al nacer, somos todos especiales. Soy así desde el día en que nací. Este mundo no es solo para ti. Jo sóc la Irene i us llegiré un altre poema de Abel Olid. Va costar obrir les cames i dir meves. Mira odi, mira fàstic, mira por. I estima el fruit obert del cos trencat. Ara tens dits, ben teus, que t'ho coronen. Es pon la set, m'estruen les estrelles. Totes les dones mortes que no eres vindran amb tu i cavalcaran la nit. Hola, jo llegiré la canció del Mariquita de Federico García Lorca. El mariquita se peina en su peinador de seda. Los vecinos se sonríen en sus ventanas postreras. Por los patios gritan loros, surtidores de planetas. La tarde se pone extraña de peines y enredaderas. El mariquita se adorna con un jazmín sin vergüenza. El escándalo temblaba, rayado como una cebra. La tarde se pone extraña de peines y enredaderas. El mariquita se adorna con un jazmín sin vergüenza. Los mariquitas del sur cantan por las azoteas. A mí me toca Apología, de Oscar Wilde. ¿Es tu voluntad que yo crezca y decline? Trueca mi paño de oro por la gris estemeña y teje a tu antojo esa tela de angustia
cuya hebra más brillante es día malgastado. Es tu voluntad, amor que tanto amo, que la casa de mi alma sea lugar atormentado donde deban morar, cual malvados amantes, la llama inextinguible y el gusano inmortal. Si tal es tu voluntad, la he de sobrellevar y venderé ambición en el mercado. Y dejaré que el gris fracaso sea mi pelaje y que en mi corazón cabe el dolor su tumba. Tal vez sea mejor así. Al menos no hice de mi corazón algo de piedra, ni privé a mi juventud de su pródigo festín, ni caminé donde lo bello es ignorado. Oscar Wilde, 1881. Bé, moltes gràcies, un altre aplaudiment, que se'l mereixen, i ben fort. Bueno, ara abans d'acabar, aclariré unes cosetes que m'havia confús abans, i primer una miqueta de protocol que no havia fet. Aquí hi ha regidores de diferents partits polítics, Castell Cadim fa la cara, si no jo ho dic. Tot dones, això és veritat. Aquesta és una altra cosa en la bandera i el de les dones. Aquí tenim que tenim molta feina a fer. Abans he dit el del SAI i normalment a tot arreu per la Generalitat va dir que es tenia que dir servei d'atenció integral a la persona. I aquí Reus ja estava en altres temes. Primer que tot dius que està el Consell Comarcal pels pobles, perquè per Reus ja aquí Reus, que ara s'ho diré, està al carrer Doctor Ferran, i l'horari d'atenció és de 9 a 2. I el correu electrònic és sai@baixcamp.cat. Ara abans de passar aquí al punt d'atenció, també abans no m'he oblidat de dir que totes les revistes i tota aquesta informació que us he donat i molt més ampliada a la nostra web, www.ad2o.cat, ad2o, no ad2o0, és una O. Molta gent no es troba perquè fica... Allí hi ha totes les revistes, aquest és el número 12, totes les revistes penjades. Si tinc interès en algun tema, que hem d'anar tocant, estan allí. I a part de molta més altra informació de la que fem com a activitat lúdica i festiva, i sobretot també molta informació de la que fem de treball a peu de carrer, a escola, que fan la Clàudia i el Lluís, que no l'he vist perquè... De les Canàries? Va. Ah, està treballant, vale. Jo no vaig treballar. Vale, això és broma, això no tenia que fer. No, ara per últim es parlarà la Montserrat Flores, que és la regidora de Participació i Ciutadania, que és la regidoria que és responsable de portar el SAI aquí a Reus, que es diu PAC, es diu Punt d'Atenció a la Diversitat Sexual, Orientació Sexual, Identitat o Expressió de Gènere. I que l'atenció és el dimecres de 9 a 2 i de 17 de 5 de la tarda a 7 i mitja. I està al Casal de les Dones a la plaça de la Patacada número 9. Aprofito per dir que aquí el correu electrònic és diferent, és pads, és pads@reus.cat. I ja que la tinc aquí al costat, esperem des d'AT2O i tota la gent del col·lectiu que aquest horari s'ampliï amb més dies i amb més feina. Yep. Moltes gràcies, Miquel. Això només és l'inici. Això que ja és la primera pedra que vam posar l'any passat com vam obrir aquest punt d'atenció. Bona tarda a totes i a tots. Quan ens trobem aquí la tarda del 27 de setembre... Ai, de juny, perdoneu. Aquí la tarda del 27 de juny, cada any per commemorar o per celebrar aquest dia de l'alliberament, com deia abans molt bé l'Helena, de l'alliberament gai, homosexual, lesbià, transsexual, etc. Hi ha anys que ho fem amb un to més optimista i altres anys amb un to més de lament. I els anys com aquest, en què ho podem fer amb el regust d'un avenç recent, com es comentava abans, aquesta despenalització mèdica, podríem dir, de la transsexualitat, doncs sempre ve molt més de gust celebrar-ho.
malgrat tot, som conscients que aquests avenços, som conscients de dues coses. Primera, que aquests avenços institucionals, legals, científics, que en aquest cas hi ha, són només una petita part de la molta feina que encara hi ha per fer. Per tant, ho celebrem, ho pregonem, fem servir com a eina també de sensibilització, però tenim molta més feina encara per continuar en el camí del respecte a les persones, que és una cosa tan bàsica que no caldria dir-la, però que l'hem de reivindicar tot sovint, el de contemplar amb una ment oberta les diversitats d'opcions personals, d'opcions d'identitat de gènere, d'opcions d'orientació sexual, etc, etc, i de traslladar això a la vida diària, al respecte cap a les persones que tenim al nostre voltant, però també en totes i cada una de les vessants que té la persona, en aquest cas el mèdic, però també les consideracions a l'hora de la identitat oficial en els DNIs, a l'hora de l'atenció que rep en un lloc o un altre. Per tant, de feina encara en tenim molta, molta per fer. Per tant, alegria sí, però cofoisme cap ni un. Hem de continuar fent molta cosa. I la segona cosa que pensem quan celebrem alguna cosa d'aquestes és que no és casualitat que hi hagi, encara que sigui lent, però que hi hagin aquests avenços progressius. No és casualitat perquè aquí hi ha molta gent que porta molts anys treballant en aquest sentit i picant molta pedra i fent que siguem conscients de coses que potser moltes vegades ja que no, qui no coneixeríem si no ens les expliquessin o no ens ho fessin present. I en aquest cas, la feina que ha fet H2O durant tots aquests anys, i això no és perquè estiguem aquí i estigueu davant, és perquè quan vas per llocs diferents del país i parles, te reconeixen la feina que ha fet H2O no només a l'entorn de Camp de Tarragona, sinó també a fora. Sense aquesta feina prèvia d'explicació, de conscienciació, de reivindicació i d'apretar, com ara feia el Miquel, d'apretar, que és el que s'ha de fer, no seríem on som. Per tant, us demanem que hi sigueu sent, no sentes el Miquel, el Miquel. Us demanem que hi sigueu, que continueu sent-hi, apretant i acompanyant i potenciant que continuem treballant en aquest aspecte bàsic de respecte a les persones. El punt d'atenció que ell anomenava és el primer pas institucional aquí a la ciutat, però no ens hem de quedar aquí. Hem de continuar avançant, en aquest cas de la mà de la Generalitat, que és qui fa aquest marc general amb el qual ens acollim, per poder-ho seguir fent endavant. Per tant, bon dia de demà. El dia és demà, avui ja fem aquesta prèvia, bona dia de tothom, i que continuem avançant i que l'any que ve quan ens tornem a trobar haguem fet algun pas més en algun aspecte. Oi tant. Bueno, vull donar les gràcies també a la regidora Montserrat Caelles, que és la que porta cultura, i on ha penjat la bandera de la Sant Martí, i que pugi a la foto. Llavors també ja tenim aquí la regidora Noemí Llauradó, sisplau, puja. A la Carmina Pozuelo. A la Isabel Martínez. I després a les regidores i molt amigues, les altres també ho són. Mariona Quadrada i Marta Llorenç. Bueno, també vull fer un apunt, abans de dir que pugi tothom, que som dones i de partits anomenats d'esquerra, vull dir, de dretes no en veig cap dona ni home, ja no ho dic. Ja va, ara pugeu tots. Llavors també a la Roser, que ara ja no està en actiu, però bueno, fem molta feina junts, i tot i no ser de Reus, que és de Tarragona, bueno, d'Argentera, és d'Argentera, matisem, sempre ha estat a tots els actes que s'han fet aquí a Reus, inclús el famós Catalunya sense armari que es va fer el 2010, és un honor i un plaer que tot que ara no tinguis cap responsabilitat política ni feina política, que com a persona que ja ho sabia que ho fes com a persona, vinguis i estiguis en aquests actes i no es recolzis. Amunt. I els altres, jo si voleu m'enrotllo amb tots i vaig dir que pugeu. Àngel Paisà, Joan Ribas, Alfons Honra, Bauli, sisplau, Jaume Pallejà, Caterina,
aquests dos nois que no sé com se diuen, no m'ho han apuntat. La Marta Palacios també, que és una persona molt important, en la que sempre he treballat amb ella, com a tècnica, ha estat en diferents colors, però sempre ha estat ajudant i fent molta feina per nosaltres. Sí.